Un any més, més de 600 alumnes de sisè de la ciutat, acompanyats per l'orquestra d'alumnes de l'Escola d'Arts en Viu, han participat en la cantata, una cita que va arrencar l'any 2002 i que enguany ha fet 20 edicions. Aquesta proposta, organitzada per la Regidoria d'Educació i l'Escola d'Arts en Viu del Prat, ens presenta un repertori de cançons originals cantada pels infants del Prat que acaben la seva etapa a la primària. Aviat viureu un canvi important, que és el pas dels vostres fills i filles de la primària a la secundària. Obriu i obren una nova etapa, una etapa important pel desenvolupament personal i educatiu de tots els joves que tenim aquí al darrere. I és clau que els continueu acompanyant com sempre heu fet. I en aquest procés, sobretot vital, que està ple de reptes i oportunitats d'aprenentatge. Perquè el vostre paper com a famílies és importantíssim per totes elles, però també per la comunitat educativa, per les AFAs, per les entitats, que necessiten de les vostres veus, reflexions i participacions perquè tinguem una ciutat educadora en tots els sentits. Igual que l'any passat, la cantata s'ha titulat Canviar-ho tot, mantenint el fil argumental i les cançons originals. Aquesta tracta d'un grup de joves, de sisè, els que agreguen a un grup de WhatsApp. Aquest resulta ser un grup de denúncia que anima a rebel·lar-se contra les injustícies alhora que compartir recomanacions sobre com ajudar-se a superar els temors i dubtes del pas a l'institut. La cantata, últimament, la composem amb el professorat de l'Escola d'Arts en Viu, el professorat de música escriu les cançons, el professorat de teatre escriu els diàlegs, escriu l'argument, i després aquesta cantata, un cop composada, es fa servir durant 2 anys. Fins ara s'ha fet així. Per tant, avui és el segon any que fem servir aquesta cantata, que es diu Canviar-ho tot, que ja es va fer servir l'any passat. I sempre s'acaba amb la sardana del Prat. També s'ha mantingut, com ja es va fer l'any passat, la celebració de la cantata amb 2 torns per evitar grans aglomeracions de les famílies que assisteixen de públic al complex esportiu municipal Julio Méndez.